Benvinguts i benvingudes a la nostra escola, l'escola Jacint Verdaguer de Cornellà. La nostra escola és molt bonica. Té molts colors, té 2 edificis i 2 patis. Un edifici és on estan els més petits fins a segon. També hi ha l'aula de plàstica, l'aula d'acollida, l'aula de música, el menjador, la biblioteca, els despatxos i l'aula de psico. L'altre edifici és pels més grans, de tercer a sisè. També hi ha l'aula d'informàtica i d'anglès. Al pati dels petits tenim solar i un tobogan i una caseta i un tub i un balancí. El pati de cicle inicial a cicle superior és gran. Té una pista de bàsquet, una pista de sorra i una pista de vòlei. És un pati molt bonic, té un túnel, molts arbres i sargantanes. Hi ha una caseta verda on guardem material d'educació física i de lot. Tenim unes escales al final del pati i 2 horts. A la nostra escola celebrem Halloween i l'esmorzar solidari, el Nadal, el Carnaval. També celebrem Sant Jordi i el final de curs on fem un festival a l'auditori de Cornellà i el comiat de sisè. Tota l'escola fa moltes excursions i anem a l'Ajuntament, a la granja, a la fira de Nadal, a l'aquàrium, la fàbrica Danone, al Parlament de Catalunya, al Parc del Garraf, excursions esportives, hi ha molts museus, segon, quart i sisè van de colònies.